Al segle XIX, la industrialització va comportar grans canvis en els sistemes de producció i avenços tecnològics en tots els camps. El descobriment de la màquina de vapor va provocar l'aparició de nous enginys que facilitaven la feina. A l'estat espanyol, la primera línia ferroviària es va obrir el 1848 entre Barcelona i Mataró. A Manresa, l'estació del Nord es va inaugurar el 1859. Es va construir sota la Torre de Santa Caterina i l'empresa constructora va ser la Companyia del Ferrocarril de Barcelona-Saragossa, que més tard va ser absorbida per la Companyia del Ferrocarril Caminos de Hierro del Norte d'Espanya. Per això en diem Estació del Nord, tot i que es troba al sud de la ciutat. El tren va passar per Manresa perquè era una gran ciutat industrial i comercial i també per arribar a les mines de carbó de Calaf, on hi tenia interessos Manuel Girona, un dels principals accionistes de la companyia. Hi havia 2 viatges al matí i 1 a la tarda en els dies feiners, i 4 si era festiu. El viatge durava unes 2 hores i valia al voltant de 5 pessetes. Tot i això, el preu variava en funció de si els vagons eren de segona o de tercera classe. A partir d'aquell moment es van projectar nombroses línies ferroviàries que havien d'enllaçar la capital del Bages amb els 4 punts cardinals. Només una es va fer realitat. El 1881 es va atorgar l'explotació de la línia a la societat Tranvía o Ferrocarril Económico de Manresa a Berga, companyia formada per la majoria d'industrials cotoners de la Vall del Llobregat que invertien per poder transportar més fàcilment el que produïen. El 1882 van començar les obres de la línia entre Manresa i Santpedor i amb el pas del temps es va allargar per la Vall del Llobregat fins que el 1887 el tren va arribar a Olvan. Al passeig del riu s'hi va construir una estació de càrrega, Manresa Riu, que era l'estació d'origen de la companyia amb la idea d'enllaçar-la amb l'estació del Nord. L'estació era una gran esplanada amb un edifici d'oficines i habitatges per als treballadors de la companyia. Com que l'espai de l'estació del Nord era escàs, es va decidir col·locar els molls de transbordament en aquesta estació de càrrega i remolcar fins allà els vagons de via ampla. Avui, la major part d'aquest espai està ocupat per la plaça del Mil·lenari, un parc infantil, zona de jocs, aparcament i la carpa del riu. Per enllaçar l'estació del Nord a Manresa Riu va caldre construir un pont de ferro de 2 pilars que va entrar en funcionament el 1891. L'obra nova va permetre millorar el servei. Fins aleshores calia fer transbordament de mercaderies entre les dues companyies i els passatgers havien d'anar d'una estació a l'altra a peu o, els més adinerats, en carruatge. L'aiguat del 12 d'octubre de 1907, a banda de malmetre vagons i màquines de tren estacionades a Manresa Riu, es va endur al pont. Hi ha una llegenda manresana que parla d'una locomotora arrossegada per l'aigua fins a desaparèixer sota el pont vell i que encara no s'ha trobat. Va ser la companyia maquinista i terrestre qui es va encarregar de construir un pont nou. Al cap d'uns anys, la nit del 24 de gener de 1939, l'exèrcit republicà en retirada va dinamitar el pont que ja no es tornaria a reconstruir mai més. Només un pilar al mig del riu ens recorda aquesta connexió entre les dues xarxes ferroviàries de la comarca. A partir d'aquest moment, l'estació va funcionar com a enclavament de vagons i zona de mercaderies. La línia ferroviària que naixia a l'estació del Nord continuava per l'actual carrer Francesc Moragues, travessava la carretera de Cardona i, tot descrivint una gran corba, seguia pels actuals passatge de Cinera i de Salvador Espriu per arribar al carrer del Bruc. El carrilet travessava el Bruc per sota a través d'un túnel. Passava per darrere de l'escola renaixença, anomenada Generalísimo Franco durant el franquisme, fins a arribar a l'estació de la Piedero. Més endavant es van posar barreres pels cotxes al carrer de l'Alcalde Armengou, a la carretera de Cardona i al carrer Saclosa. Al maig de 1965 es van treure les vies des del baixador del carrer Saclosa fins a l'estació de Manresa Riu durant l'alcaldia de Ramon Soldevila i Tomasa. En aquella època, només hi circulaven els trens dels Reis per obsequiar els fills dels treballadors de la companyia. Aquest baixador dels catalans del carrer Guimerà va ser durant molts anys l'estació terme de tots els trens de passatgers de la línia Manresa-Guardiola i més endavant de Manresa-Barcelona, ja que era l'estació més cèntrica. El 1969 es va suprimir aquest baixador per traslladar-lo a l'alçada del carrer de Sant Josep. L'espai que ocupaven les vies i l'andana del baixador conformen l'actual aparcament del Saclosa i l'edifici on hi havia l'estació es va substituir al cap d'uns anys per un bloc d'habitatges i la plaça de Lluís Companys.
La línia de tren seguia per l'actual Carrasco i Formiguera, passava per darrere de l'ambulatori i de l'Institut Lluís de Peguera. Superava el principi del carrer de Sant Josep a través d'un pont i mitjançant una construcció en trinxera i un túnel superava la carretera de Santpedor i arribava a la tercera estació de la ciutat, Manresa Alta. El nou baixador dels catalans es va acabar primer dels anys 70 i és el punt de partida de l'actual línia de Manresa-Barcelona dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Molt a prop del baixador arribava la línia de tren provinent de Súria. Aquesta línia es va construir primers dels anys 20 per l'empresa Solvay per poder transportar potassa des del centre miner fins al port de Barcelona. La construcció de l'eix transversal i la urbanització del sector de les Bages de Manresa va fer que es modifiqués l'últim tram de la línia i que, a l'alçada de Pineda de Bages, es construís un nou ramal que comunica amb la línia de Sallent-Manresa, també dedicada a transport de potassa. Al desembre de 1997 es va enderrocar el pont de l'antiga via del tren de Súria que hi havia al final del carrer i al cap de poc es van aixecar les vies del tren i va començar la urbanització de tot el sector de les Bages de Manresa, Font del Gat. Durant la construcció de la línia a finals del segle XIX i a la part alta de la ciutat es va projectar l'estació Manresa Alta. El 10 de setembre de 1885 es va inaugurar el tram Manresa Alta-Puig-reig de la línia Manresa-Berga. 2 anys més tard, la línia arribava a Olvan i el 1904 es va fer el tram de Cal Rosal fins a Guardiola de Berguedà per aprofitar els lignits de l'Alt Berguedà. La construcció de l'embassament de la Baells va comportar el tancament de la línia, el 2 de maig de 1972. Aquell dia va circular l'últim tren entre Guardiola i Cal Rosal. Al cap d'un any es tancava Cal Rosal-Sallent. Avui, la línia Sallent-Manresa, modificada en alguns punts, com a l'alçada de Sant Iscle on hi connecta el ramal de Súria, es manté en funcionament pel transport de la potassa. L'estació de Manresa Alta és l'origen dels trens de càrrega que diàriament van al port de Barcelona. El 1924, la Companyia General de Ferrocarriles Catalanes va connectar Manresa amb Barcelona pel Llobregat, i d'aquesta manera es creava una segona xarxa ferroviària entre la capital del Bages i la ciutat comtal, que a la vegada connectava amb tot el Llobregat. En direcció a Barcelona, aquesta línia surt de Manresa Alta i supera la carretera de Vic mitjançant un pont conegut com el Pont de Ferro. Després, a través d'un terraplè, passa pel costat del barri de la Font dels Capellans i amb un túnel travessa el barri de la Sagrada Família. Antigament ho feia a través del túnel de Santa Clara al costat del Parc de Sant Ignasi. El túnel es va allargar el 1983 i va donar lloc a l'avinguda Francesc Macià, on s'hi va construir, soterrat, el baixador de Viladordis. El tren dels catalans de la línia Barcelona-Manresa surt del terme municipal de la ciutat seguint el marge esquerre del Cardener, a través de diferents terraplens i 2 túnels, el de Sant Pau i el de Rajadell, fent quasi una circunvalació a tota la ciutat. La Renfe completa l'anella ferroviària de Manresa pel sud. L'any 1922 es va fer la doble via i va caldre enderrocar l'ermita de la Guia i reconstruir-la més amunt. Al seu costat, a primers dels 50, la companyia ferroviària hi va aixecar també 58 habitatges pels seus treballadors. D'aquesta manera veiem com l'empremta de les intervencions en les vies fèrries ha acabat encerclant Manresa. De sempre, la ciutat ha tingut infraestructures de tren que han articulat el seu creixement i que li han permès ser ús de comunicacions del territori que l'envolta. Però tot i que aquestes inversions van ser molt importants, han estat condicionades per perspectives econòmiques molt volàtils i que han durat poc. Aquesta antiga anella ferroviària podria molt bé servir de guia per a una estructura de mobilitat alternativa al cotxe particular. Ara, més que mai, conèixer el passat pot servir-nos per fonamentar millor els projectes de futur.